Des de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat es treballa per a donar un nou impuls als aliments i als productors i productores locals conscients de la gran qualitat de la producció agroalimentària de les nostres comarques. La iniciativa es plasma en una web que permet posar en contacte productes i clients per tal d'apropar els aliments del territori a totes les persones interessades en consumir productes de proximitat, respectuosos amb el medi ambient i de qualitat. En Agroalcoià Comtat es podran trobar productors i productores de fruites, verdures, olis, cerveses, carn i embotits, condimentats, productes ecològics, conserves, formatges, herbes aromàtiques, licors, vins o mels. Des d'Intercomarcal Televisió ens sumem a aquesta campanya i els convidem a conèixer els grans productes que s'obtenen als nostres pobles i, com no, a les grans persones que hi ha al darrere. Ens acompanyen. Així ens trobem a la seu de la Mancomunitat per a parlar avui dels nostres productes, dels nostres productors, del treball que es realitza a les nostres terres, a les nostres comarques, grans productes i sobretot grans persones que hi ha al darrere. I és que, bé, comencem, com veuen vostès, amb uns grans productes que tenim així del celler Gurgu, un gran celler que, miren, els dic vins fets amb el cor. I quan parlem de vins fets amb el cor, parlem realment d'aquesta tradició que hi ha al darrere, de les persones que hi ha al darrere, que en xicotetes empreses realcen, protegeixen el nostre patrimoni i realitzen productes d'alta qualitat com els que tenim així. Adrián, primer de tot, un plaer per a mi trobar-te, poder parlar amb tu i donar a conèixer esta empresa, el celler Gurgu, i que molts vins, afortunadament, ja recorren les nostres taules i els nostres restaurants, i no només els nostres, sinó arreu de tot el territori, que és finalment també, d'alguna manera, l'objectiu de donar a conèixer els grans productes que tenim d'una manera feta en família, que això també cal posar-ho en valor. Així que moltíssimes gràcies. Hola, bon dia. Sí, el que has dit, que sí que són vins fets en el cor i en família i respectant les tradicions antigues. Per què? Perquè som un celler molt xicotiu, en el qual no fem més de 6.000 botelles entre les tres varietats i sí que intentem seguir la tradicionalitat antigua, utilitzant varietats autòctones que existien antes de que entrara la filoxera i respectant, tot és tot molt manual, tot molt artesanal i tot molt familiar, perquè sí que gràcies a la família i als amics, que són els que ens tiren una mà a tirar avant, podem fer estos caldos. Adrián, d'alguna manera és interessant el fet que abans de la filoxera, que va ser un fet que va estrossar la nostra tradició vinícola a les nostres comarques, potenciar també aquestes varietats és potenciar la nostra història i potenciar la nostra història i trobar-la en aquestes botelles és gaudir també de la història a través del vi. Sí, correcte. Sobretot en l'últim projecte que hem fet, que és el Gurgu Avantpassats, que és el tercer any que estem elaborant-lo, i sí que és de veres que hem recuperat una varietat que era la Giró, que era antigament tot el terme de Gordo pertanyia a la varietat Giró, i sí que hem recuperat dos parcel·les molt xicotigues, una baix de la base militar d'Aitana i una altra en la Serra de Bèrnia, les quals estem fent-les en unes gerres que també hem recuperat dels nostres antepassats, que tenen més de 100 anys i són gerres de fang en les quals elaborem l'avantpassats. I per això el nom, avantpassats, per la varietat antigua i per les gerres antigues. De manera que estem gaudint d'una varietat, com bé dius, que havia desaparegut de les nostres terres, que era part de la nostra història i també la manera de fer-ho. Finalment, com dic, és saborejar la història i això és d'agrair que hi hagi persones com vosaltres que en aquests minicultius protegeixen també patrimonialment aquestes varietats, aquesta història, el nostre territori, que també és important, i tot això ho podem gaudir a través d'aquest producte, d'avantpassats. Penses que la gent cada dia valorem més aquestes qüestions que encara que són reduïdes
protegeixen la nostra manera de ser? Sí, jo crec que sí, perquè el que conforme has dit, que pegar un glob d'este vi pues sí que pot dur-te als anys X en els quals sí que saps que està fet una gerra molt, molt, molt antigua, que antigament ja s'utilitzava per almacenar el vi, i que hem recuperat de les bodegues perquè sí que estan els cubs i, aunque es va deixar d'elaborar vi en les nostres cases, sí que pots veure que s'ha elaborat vi en aquests anys perquè ho diu. Sí, l'estructura de la bodega ho diu. Sí, Ho diu tot. Però a banda, hem parlat de la història, no? D'esta manera de fer, de treballar en el cor, amb l'estima, a la preocupació per la terra, a la preocupació també per les persones que van a consumir-ho, per dir, bueno, estem parlant d'un producte especial que cada vegada, com dius, la gent reflexiona més i posem en valor més aquestes qüestions, però finalment també vins premiats, reconeguts, d'alguna manera en certàmens destacats que m'agradaria que comentaris, perquè no estem parlant tampoc, només anem a quedar-nos en el cor, en l'estima, en la història, sinó que el producte està valorat i té qualitat. Sí, com és el cas del vi Gurgu Jove Trellat, en el qual és un vi que sols s'elaboren sobre 3.000 unitats, i sí que és de veres que a nivell de certàmens ha tingut bons galardons a nivell mundial, com és en Bordeus, ens van donar el primer any que ens presentàvem a un concurs, perquè diem, tota la gent li agradava el vi. Che, està bo el vi, està bo el vi. Anem a veure si realment està bo. El van presentar a un concurs i ni més ni menys que l'enòleg Modesto francès el va dur a Bordeus, a França, que és la cuna del vi, i ens van donar medalla d'or i van dir, sí que està bo. Aleshores sí que ara podem dir que està bo, no? Està premiat, reconegut, però no només té premi. Sí, el van repetir l'any següent, ens van donar bronze, van repetir l'any següent en el decanter, vam voler muntar un poc de l'escaló de concurs i vam anar al concurs top, que és el decanter, ens van seguir donant bronze, i enguany, farà un mes i pico, en la Fira Gastronòmica d'Alacant ens van presentar el millor vi de vins del Mediterrani i ens van donar també medalla d'or en el Jove Trellat. Per tant, estem comprovant que finalment els productes, encara no està premiat perquè no s'ha pogut presentar a cap concurs. No, este no l'hem presentat encara. Però això no està premiat. Jo estic ben cert que tenim productes, de vegades no creem en els nostres veïns, en els nostres productors, que deien, per això estem avui així, per a posar-los en valor, gràcies també als projectes de la Mancomunitat, que vol posar en valor, doncs, evidentment, tota aquesta producció que tenim nostra, que bé, de vegades cal que vinguen concursos de fora per a que ens creguem realment que podem fer coses meravelloses com això, i sobretot a mi m'agrada que el producte siga bo, però reconec que el que a mi més m'agrada és conèixer la filosofia que hi ha al darrere. M'agrada conèixer que, per exemple, en el vostre cas, vos preocupeu per el vostre poble, per Gorga, vos preocupeu pel vostre entorn, per el paisatge, per la manera tradicional de fer les coses, que ho hem fet sempre i que ho havien deixat de fer, no? I tot això són ratlletes que dic jo que van sumant-li, perquè estem parlant de projectes de persones, de famílies, que això és el que vol dir treballar amb el cor. Sí, correcte. Com bé dius, cada pedreta fa marge, i és el que intentem fer en els vins, que sí que realment són uns vins que ho fem en el cor per això, perquè sí que des del camp fins al producte final, aquestes mans, les de mon pare i l'enòleg, són les que, i els de la família, conforme dic amics, són les que elaboren això, i sempre és una xicoteta producció en la qual podem fer grans coses que a millor les bodegues no poden realitzar, com és eliminar pinyol per llevar l'acidès, el tema de la fermentació, allargar-la, clavant-lo antes es vendímia, va a càmera frigorífica, X dies, no passa directament a fermentació, doncs és una fermentació molt més lenta, en la qual guanyem molt més de taninos, i són xicotetes coses que a millor nosaltres, al fer 6.000 botelles, ho fem, i les grans bodegues no sé si poden fer, i estem veient que donen bons resultats. I és que has posat una cosa en valor, i és que està treballant-se amb estima, amb el cor, el que diem, però el que vol dir això també és amb paciència, amb els processos naturals, sense córrer, perquè vivim en una vida de córrer, de produir molt, de consumir molt, i finalment pense que és el moment de parar, de fer-nos una bona copa de vi en tranquil·litat, i que aquest vi ens transmeta tots aquests sentiments i valors que estem posant així sobre la taula, mai millor dit.
Sí que he vist diferents formats, no? Perquè el que sí que intenteu també és que la gent tinga la possibilitat. Voldria parlar abans d'acabar de dues coses. Una, d'on vos poden trobar per a poder adquirir els vostres productes en els diferents formats. Explica'ns, perquè així, d'aquestes maneres, arribeu a molta gent. Sí, clar. Conforme he dit, els 3 vins que són el Selecció, que és el top, que són 12 mesos de barrica i té molt més cos, és un senyor vi, el Jove Trellat i l'Avantpassat poden trobar en en tendes d'alcohol d'ací tenim distribució i també per la zona, les tendes de la zona també tenen. I si no, en el mateix celler o cridant-me mirant la web del celler Gurgu en Quidren i segons d'on són jo us puc enviar al puesto més pròxim. Tot facilitats, com veuen, sense problema. Si volen una botella van a poder aconseguir-la de segur. També el format per a, d'alguna manera, compartir en esdeveniments com un regal quan vulgui fer-lo en algun esdeveniment també. Sí, clar. Tenim el Magnum, que a nivell d'un sopar més familiar, ara que ara és Nadal, sempre farà més gràcia, i si no, ja el típic format de 75 centilitros. Com veuen, tot preparat per a que arribi aquest meravellós producte fins a les seues cases. I si no, d'alguna manera, la gent, perquè ara també ens agrada conèixer aquest tu a tu, d'alguna manera també podem conèixer aquest tu a tu? Sí, per supost. Entrant en la web i veient el meu número de telèfon ens poden avisar i creem una xicoteta cata, visites als camps i al celler i sense cap problema. Per això estem. Com veuen, finalment és un treball de persones que volen treballar també per les persones i per millorar el nostre món amb el seu producte. Així que, mira, només em queda que agrair-te el vostre treball, la vostra dedicació. No sempre és fàcil, si estem parlant com si tot fos molt fàcil, el fet de tirar-se avant, fer aquest projecte, creure en aquesta manera de fer les coses, i pense que és important i per això estem avui així, perquè la Mancomunitat creu en els productors i des d'Intercomarcal també. Així que, enhorabona, moltíssimes gràcies, i ara només em queda, ara que arriben estos Nadals i fem un bon brindis amb els vins de Gurgu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Hola, bon dia, soc Adrián Domènech, del celler Gurgu, i Gurgu significa entre dos aguas, ja que la localitat de Gorga tenim un barranc a la dreta i un barranc a l'esquerra. Tota la nostra producció la elaborem dels nostres propis vinyadors que tenim alrededor del poble i un celler molt familiar en el qual sols elaborem sobre 5.000 botelles, mai arribem a elles. Si hi ha alguna diferència d'aquest vi, que és un vi molt manual i molt natural. I sols treballem en varietats tintes per ara, en 3 tipus diferents. Un és el Jove Trellat, que és un vi que predomina la varietat Monastrell i en el qual tenim 4 o 6 mesos en barrica de roble americà francès, per això és l'abreviació del Jove de Trellat. Després tenim l'altra folla, que és el Selecció, que este vi sí que ja està 12 mesos en barrica i predomina la varietat Cabernet Sauvignon. I després tenim un nou producte que sí que l'elaborem i experimentem i la criança és en gerra de fang, com antigament feien els dies més persones. I que li posa de nom Avantpassat, ja que utilitzem unes gerres que tenen més de 100 anys, que hem recuperat el poder dels nostres avis, i una varietat molt autòctona, que és la varietat Giró. Els productes Gurgu es poden trobar en quasi tots els bars, restaurants alrededor del poble de Gorga. En el Coll Cosentany a Muro també podem trobar diversos restaurants que el tenen, i en diverses tendes d'estos 3 localitats reglats. En la web d'Agroalcoià Comtat on podeu comprar-lo online. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.